I ara és el moment de tornar a la feina. Ara és el moment, ara que estem tan cansats, diuen, ara és el moment de tornar a la feina. Aneu a buscar aquells cansats, aneu-los a buscar, aquests que estan a casa, i diuen, no, la feina és que et necessitem a tu. Els que no es cansen mai no fan la feina, això ho sabem. I hi ha, a Madrid n'hi ha alguns que ens poden donar lliçons també d'això. Per tant, unim els vots a les urnes. Ja sé que des de la política no hem estat prou diligents a buscar la unitat política que tants ens heu reclamat i que ens demaneu. Que quan pareu l'orella i aneu pel territori, us demana molta gent, sisplau, aneu, poseu-vos d'acord. Aquest clam l'hem sentit, jo el sento des de fa 6 anys i mig. I a fe que hi treballo abnegadament, però no ens n'hem sortit de plantejar propostes polítiques, però els vots sí que poden anar units a les urnes. Tota aquesta gent que ens demana aneu junts, podeu fer-ho votant un vot, agafant la papereta que doni més força, la papereta de l'única opció independentista que pot guanyar aquestes eleccions i demostrar-nos en el conjunt de les forces independentistes què és el que voleu, quina és la fórmula que voleu. Força per una formació política que estigui en condicions de plantar cara en aquesta nova etapa perquè Catalunya l'hem de tornar a posar en marxa. Per tant, omplim les urnes de vots, omplim les urnes d'unitat, comencem a preparar-nos per aquesta nova etapa. I senyors de Madrid, prepareu-vos perquè ja venim. Ja venim! Per més encarregats que ens envieu, per més homes de negre que vingueu i ens envieu aquí a veure si podeu controlar les nostres institucions, per més governadors civils que poseu al front de la nostra institució, no podreu evitar que tornem. Tornarem, perquè no volem haver de marxar mai més. No volem haver de marxar mai més per protegir les nostres institucions de la vostra repressió. Això també s'ha acabat. Tornarem per no haver de tornar a marxar mai més. I tornarem perquè per això vam anar a l'exili.